En la inauguració de la nova seu del Col·legi d'Economistes de Catalunya a la plaça Gala Placidi, el president de la Generalitat, Artur Mas, ha remarcat que la feina dels economistes catalans per al futur del país és més necessària que mai. Els ha empès a seguir treballant amb talent, coratge i compromís. Catalunya necessita de tota la seva gent de talent i dintre d'aquesta necessita dels seus economistes. I molt. Perquè no ens enganyem, de tot aquest procés polític, una gran part quedarà lligat amb el funcionament de l'economia. I en aquest sentit, l'aportació dels economistes del país, que representa doncs, aquesta casa, que representa també aquesta seu, és absolutament primordial. La tinenta d'alcalde del RAM, Sònia Requesens, ha recordat que el col·legi ha acompanyat l'Ajuntament en el procés que li ha permès adaptar la comptabilitat i els pressupostos al sistema europeu per garantir finalment la solvència de l'administració barcelonina. Requesens ha llançat un missatge de confiança. Confiança per tirar endavant el projecte, confiança en els economistes, confiança en l'economia, confiança en l'administració. En aquest cas l'administració de l'Ajuntament de Barcelona el que vol i el que necessita és generar aquesta confiança. No? La seu s'ubica al lloc on hi havia hagut els emblemàtics cavallitos de Gràcia, que encara avui diverses generacions de barcelonins recorden amb nostàlgia.